El delegat del govern a Barcelona, Joan Borràs, ha realitzat una visita oficial a Valdoreix, on ha visitat la masia de Can Montmany, ha signat el llibre d'honor i ha mantingut una reunió de treball amb l'equip de govern valdoreixenc. Vam creure important no només fer les jornades de treball amb ajuntaments, que era una dinàmica tradicional històrica que teníem, sinó també incorporar les EMDs com Valldoreix o com aquesta tarda Bellaterra, no? Que són les dues EMDs que tenim, perquè al cap i a la fi doncs, fan una funció també molt relacionada amb el territori, molt relacionada amb el ciutadà, de molta primera atenció, i per tant doncs, ens és molt interessant també conèixer de primera mà doncs, les seves necessitats, allò que demanden, allò que necessiten, allò que troben a faltar. Borràs ha estat rebut pel president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Juanjo Cortés, juntament amb els membres de l'equip de govern i els vocals de diferents partits. Han visitat la finca de Can Montmany i han mantingut una reunió de treball on des de l'EMD han parlat del futur d'aquesta finca i de com poden millorar el seu finançament. Concretant, en el cas de Valldoreix, és conegut per tothom el nostre dèficit d'equipaments culturals i esportius. És una necessitat de la nostra societat valldoreixenca i, per tant, és un dels temes que hem avançat. Compartim amb l'Ajuntament de Sant Cugat la propietat de la gran finca forestal, agrícola i patrimonial de Can Montmany, que hem pogut visitar amb el delegat. I a partir d'aquí veu estudiar també les possibilitats de futur d'aquesta finca que forma part de tot aquest àmbit de Collserola, no? I, evidentment, l'últim punt que hem tractat, un dels últims punts que hem tractat, és el fet d'aquest aparcament on estem situats ara, entre la zona de Can Cadena i la zona de l'estació, un aparcament que és propietat de l'EMD de Valldoreix i que juga un paper de park and ride metropolità dissuasori per entrar dins de Barcelona, i ens trobem aquí doncs, que ve a aparcar gent de tota la comarca i més enllà, i per tant trobar una sortida, una solució de finançament, de que continuï sent un aparcament dissuasori, però amb un ús preferent per la gent de Valldoreix. No, avui no era el dia d'arribar a acords, avui era un dia de conèixer els projectes, de conèixer les voluntats i les inquietuds pròpiament de l'AMD, i per tant a partir d'avui començarem a treballar amb línies de solució i amb línies de resposta respecte a les demandes que ens han fet. I per tant els acords vindran properament, però jo crec que tenim alguns dels temes que hem comentat i ja els tenim ben encarats, i segurament que en els propers mesos hi hauran notícies d'aquests temes. El delegat del govern de Barcelona també va visitar de forma institucional fa un mes l'Ajuntament de Sant Cugat.